Quina és la lliçó que hem d'aprendre de la pandèmia de la Covid-19? Què s'ha fet bé i què s'ha fet malament? Com s'ha gestionat? L'investigador i científic Salvador Massip ens dona algunes claus al llibre Lliçons d'una pandèmia que ha publicat ara amb l'editorial Anagrama. Salvador Massip també és doctor en genètica molecular i investigador de la Universitat de Leicester a Anglaterra. Salvador Massip, benvingut. Hola, un plaer estar amb vosaltres. Fa uns 10 anys publicaves un llibre que s'anomenava Les grans epidèmies modernes i ja avisaves sobre una possible pandèmia global i també de la vulnerabilitat de l'ésser humà. No sé si quantes d'aquelles persones que van llegir a l'any 2010 aquell llibre, que per cert es va reeditar arran de la pandèmia de la Covid-19, es van creure aquell comentari, aquella predicció que tu vas fer. Per desgràcia no suficients, i de fet no era ni molt menys jo només que ho deia, deien molts experts i jo vaig recollir una mica l'opinió aquesta en el llibre i des de llavors cap aquí, aquests últims 10 anys, s'ha anat repetint molt. El que passa que és un missatge que no ha arribat a la població general i no ha arribat pitjor, encara no ha arribat als polítics, que els polítics eren els que podien fer alguna cosa. Però els científics ho han dit moltes vegades, l'OMS mateixa tenia un programa en marxa, una cosa que deien la malaltia X, que era per generar una mica d'alerta de que algun dia una malaltia, que en aquell moment no sabíem quina era, una malaltia infecciosa, podia causar una pandèmia. Aquí ara ja hem tingut finalment la famosa malaltia X, que podia ser la Covid, i doncs no hi havia preparació i ens hem trobat amb el que hem trobat. I per culpa d'això, per culpa de no fer cas, diguéssim, els científics no estar alerta, doncs hem tingut una resposta a la pandèmia. Aquesta seria la primera lliçó, abans de que m'ho preguntis, és que la resposta ha sigut realment dolenta per la manca de preparació. Em sent cregut invencible, Salvador? Sí, jo crec que és això. Sí, de fet, si parles amb la gent del carrer, no dic que ja amb els científics, perquè aquests potser ho teníem més clar, però la gent, el ciutadà mitjà, es creia que això de les infeccions era una cosa que sigui del passat, no? del segle XIX o del segle XX, que podia haver-hi pandèmies i tot això. I clar, no hi havia consciència, primera, que compartim el planeta amb els microbis. M'agrada molt sempre dir aquesta frase perquè és així, no és que sigui una lluita ni tampoc una guerra, no, sinó és una convivència que a vegades doncs, es degenera en una batalla, com és en aquest cas, en la qual ens hem de posar una mica les piles per controlar-ho, però crec que no hi havia consciència de que es podia existir una pandèmia així, malgrat que la grip del 2009 ja va ser un avís i malgrat que tenim pandèmies com la sida, que la tenim entre nosaltres, la malària, que és una epidèmia, potser no pandèmia, però sí epidèmia, la tuberculosi, que està per tot arreu, també es podria considerar una pandèmia. O sigui, pandèmies en tenim, ja. El que passa que no n'hi havíem tingut mai o no n'havíem tingut cap com aquesta des de feia molt de temps, una pandèmia que realment alterés tant la nostra forma de vida, que això és el que ha sigut potser la sorpresa. Sí que t'he escoltat en alguna entrevista, Salvador, que comentes de que existeix un pla contra els incendis, però potser no hi ha un pla establert contra pandèmies. Sí, i això és un dels punts que en el llibre volia destacar, que el que caldria doncs, això és tenir un protocol d'actuació. No? Més o menys tots els governs saben què s'ha de fer quan hi ha inundació, quan hi ha un incendi, quan hi ha un temporal, tothom en té de plans de reacció, però ningú té un pla de reacció contra una pandèmia. I no per falta, un cop més, que els científics no ho hagin dit. De fet, una mica abans de la pandèmia, uns mesos abans d'aquesta pandèmia, el govern anglès va rebre un informe d'uns experts dient que aquí tenia un protocol per casos de pandèmia. I ni se van mirar perquè van pensar pandèmia. Pandèmies, això és una cosa com del segle XIX, no? I mira, al cap d'uns mesos, si s'haguessin preparat, doncs haguessin estat molt millor. I en aquest exemple, el Regne Unit ha sigut un dels països que més mortalitat ha tingut i pitjor ho ha fet, sens dubte d'Europa i també del món. Per tant, no hi havia excusa per no estar preparats, crec jo, no? I això, crec que aquests plans haurien d'existir i crec que ara el que és important i aquí crec que hem de aprendre d'aquestes lliçons és preparar-nos per la propera, perquè això no s'ha acabat aquí. Hi haurà més pandèmies en el futur, d'aquí 5, 10, 15, 20, 100 anys, i hem de tenir aquests plans que no teníem ara, els hem de tenir preparats ja. Un dels punts que destaques que això és clau i que és molt important que hi hagi una estratègia global. Hem vist des de l'inici de la pandèmia que això no existeix en el planeta Terra, ni molt menys potser en un mateix país, que tampoc hi ha aquesta estratègia global i que això és molt important per acabar o minimitzar una pandèmia. Sens dubte, perquè, clar, aquesta famosa frase que s'ha dit que els virus no entenen de fronteres és molt certa i està molt clar que en un territori, per exemple, relativament petit com és Europa, no pot ser que hi hagi 20 governs diferents prenent 20 decisions diferents i dintre de cada país 7, 10, 15, 20 autonomies prenent encara decisions diferents. O sigui, clar, el virus s'ha d'entendre com un problema, quan hi ha una pandèmia, és un problema global i idealment hauria d'haver-hi un control, una direcció central, diguéssim, l'OMS o
algun organisme que dirigís la resposta a nivell global de tot el planeta, o si més no, una a nivell europeu sí que hauria de funcionar millor, o dintre dels països d'alguna manera una coordinació millor. Aquesta manca de coordinació, menys la manca de preparació que dèiem abans, són, crec, d'algunes de les lliçons més importants en el llibre. En cito unes quantes, però aquestes diria jo que són dues de les principals, perquè sense una coordinació a nivell global no podem entendre, no podem solucionar un problema global com és una pandèmia. Si et pregunto si es va actuar ràpid, suposo que la resposta és negativa, no? No, i el que em sap més greu no és que al principi no s'actua ràpid, sí que encara ara no s'està actuant ràpid, perquè fins a un cert punt la manca de preparació que dèiem portava aquesta lentitud a l'hora de reaccionar al principi, però portem un any de pandèmia i tot i així hi ha països que encara no estan reaccionant d'una manera prou ràpida. El cas últim és el d'Espanya amb la vacuna AstraZeneca, que a Espanya no es dona a majors de 55 anys, quan ja tots els països o la majoria de països ja han recapitulat, han tirat enrere aquesta norma perquè han vist que no feia falta, perquè realment la vacuna aquesta sí que sembla que funciona en la gent gran. I en canvi Espanya encara s'està reunint i pensant-ho i decidint si canvia o no canvia. Això estaria molt bé si tinguessis tot el temps al món i no hi hagués cap problema, però clar, cada setmana, cada mes que tardes en prendre una decisió són contagis que hi ha de més o morts que hi ha de més, no? O sigui, una de les coses que és una mica crua, però m'agrada dir al llibre, intento dir-la així, és que els errors es paguen en vides humanes aquí. I fins a cert punt, equivocar-se tothom s'equivoca, però si cada equivocació que fas implica que s'està morint més gent, hem d'anar molt en compte amb les decisions que fem i hem de pensar molt bé el que estem fent. No sé si ara amb l'arribada de la vacuna, perquè al principi de tota la pandèmia es parlava quan tinguem la vacuna tot s'haurà acabat, quan tinguem la vacuna estarem millor. Si ara, que sabem que existeix no una, diverses vacunes, hi ha un relaxament general, no? Mira, tenim la vacuna, després parlarem de quan haurà un percentatge molt elevat de persones vacunades, no? Però no sé si tens la sensació de que ara, que tenim diverses vacunes en el mercat, hi ha aquest relaxament de dir estem més o menys salvats. Sí, i crec que això ve d'un altre dels problemes, una altra de les lliçons que crec que hem d'aprendre, que també surt al llibre, és el tema de la comunicació. Hem comunicat molt aquesta idea que dius tu, aquesta idea de quan arribi la vacuna s'haurà acabat. I sí, és cert, quan arribi la vacuna s'haurà acabat, però amb un temps, o sigui, no s'acabarà immediatament, s'acabarà quan la vacuna arribi a tothom, i això és anys. O sigui, sí, estem al final, però aquest final és llarg, o sigui, és un final que no serà immediat. I això crec que no s'ha explicat prou bé, això no s'ha comunicat d'una manera prou transparent, però clar, això ho sabíem des del principi, que la vacuna arribaria sens dubte i que hi hauria uns problemes logístics per vacunar tanta gent, això era previsible, i que costaria fabricar prou vacunes, també ho vèiem, i que tardaríem a tenir tothom vacunat, també ho sabíem, o ho preveiem, i tot això no s'ha dit, no s'ha explicat clarament, i s'ha generat aquesta falsa expectativa, que és un dels problemes que hem tingut a la pandèmia, que s'ha generar expectatives que després no es compleixen, que crea una frustració i contribueix a crear aquesta fatiga pandèmica que diem, que la gent està tipa, no? Però escolta, no ens havies dit que ja estava això. Clar, és que si ho haguessis explicat des del principi, la gent es prepara millor i se'ls fa una idea millor, no? Si dius, mira, la pandèmia no la solucionarem fins que tinguem tanta part de la població vacunada i això no passarà en els propers mesos segur, necessitarem més temps. Però en canvi és al revés, els governs diuen, no, sí, per l'estiu tothom vacunat, o per Setmana Santa tothom vacunat. Clar, siguem realistes, perquè, a veure, fer previsions no és fàcil, però ajustar-se una mica sí. O sigui, tu ja veus que abans de l'estiu Europa no serà vacunada perquè va un ritme molt lent. Doncs assumim-ho i no generem aquestes falses expectatives, perquè després genera frustració i després tindrem el ciutadà en contra. Tindrem la gent que dirà, mira, doncs us confineu vosaltres perquè jo estic tip. Clar, això és un perill molt, molt gran, perquè si no tens el ciutadà col·laborant al teu costat, no serveix de res. Si tu tens grans plans o tens vacunes però la gent no se les vol posar o la gent no vol fer cas, la pandèmia no l'acabarem mai. Aquest és el punt important que destaques també en el llibre, la comunicació. Per tant, la comunicació haurem de millorar per possibles, esperem que no, noves pandèmies. Assegures que ha de ser transparent, però que també ha de saber, i destaques que també és molt important, s'ha de saber com i quan es transmeten aquestes dades. Sí, perquè crec que això també és el que contribueix un altre factor més que contribueix a això que dèiem de la fatiga pandèmica. El que no podem tenir és cada dia, cada mitjà de comunicació repetint dades i dades que sí que tenen una certa utilitat però que al final acaben desgastant. O sigui, al ciutadà no li serveix de gaire saber si la RT ha pujat 0,1 avui o ha baixat 0,2 demà. Són dades relativament poc rellevants. El que ens interessa, sobretot, és saber quina tendència estem anant, si estem anant cap a bé, si estem anant cap a malament. O sigui, no vull dir que aquestes dades no estiguin disponibles, que està molt bé que estiguin en algun lloc, el que no cal és posar-les a primera plana cada dia, no? I els mitjans estan, potser,
matxacant massa, o sigui, repetint massa aquesta informació que acaba, doncs, que estiguem tothom pendents de què és la RT, que el risc de rebrot, i que avui ha baixat 10 punts, celebrem-ho, demà ha pujat 10 punts, la fi del món. No, tampoc és això. Hem de mirar una mica en perspectiva, són dades que són importants, sobretot per la gestió de la pandèmia, per als professionals que l'han de seguir, pel ciutadà mitjà, crec que la informació es pot donar d'una altra manera perquè tampoc cal aquest seguiment minut a minut del que està passant, sinó més una tendència, més una informació, com dèiem, transparent i clara, això sí, no cal amagar res, però tampoc cal que sigui tan detallada, els datos els pots anar a buscar si vols després, però el resum que ha de fer la premsa, diguéssim, o l'extracció de la part important que ha de fer la premsa, crec que ha de ser menys detallada en aquest sentit. Per tant, potser series més partidari no fer-ho de forma diària, sinó de forma setmanal, no? Per tenir una visió més àmplia. Per exemple, perquè a més la biologia sabem que funciona així. O sigui, tu quan veus una corba de qualsevol dada biològica no és una corba així lineal, sinó que fa pujades i baixadetes, perquè és normal que hi hagi variacions d'un dia a l'altre. Si tu tens un dia que baixa no vol dir que estigui baixant la corba, vol dir que aquell dia potser hi ha un pic i després torna a pujar i després va fent així. I això ja ho veiem sempre, quan puja o quan baixa sempre fa així. Per tant, mirar cada canvi que hi ha a cada moment té una utilitat relativa. Per tant, sí, de cada setmana o cada un mes vas veient quina tendència està, pots dir, mira, del mes passat ara hem millorat, això està bé, o de la setmana passada ara sembla que estem millorant. D'ahir a avui, el concepte de millorar d'ahir a avui o d'avui a demà és més difícil, té menys aplicació, diguéssim, pràctica des del punt de vista mèdic o epidemiològic. Una de les grans armes és la responsabilitat social de la gent. Això ho afirmes en aquell llibre de lliçons d'una pandèmia que acabes de publicar amb l'editorial Anagrama. Totalment, o sigui, aquí tothom hem de fer la nostra part. El que hem vist d'aquesta pandèmia, que és un altre error, una altra lliçó que hauríem d'aprendre, és que tothom va donar la culpa a l'altre. O sigui, els ciutadans donen la culpa als polítics diuen que els ciutadans no fan cas, els ciutadans diuen que és el seu veí el que no fa cas, però ells sí que fan cas. Clar, al final, repartir culpes d'aquesta manera no va enlloc. O sigui, el que hem de fer és coordinar-nos tot. A la pandèmia, al cap i a la fi, en una situació de crisi com aquesta, tu el que has de fer és dir, a veure, jo què puc fer? O sigui, com puc contribuir a això? I tu, per exemple, jo puc contribuir no trobant amb els amics o no movent-me massa, fent-nos el mínim possible. Doncs ja està bé. Una altra persona diu, no, jo és que m'he de moure per la meva feina, pel que sigui, no em queda remei. Bueno, doncs busca una altra manera de fer-ho. Portaré mascareta i no m'acostaré a ningú. Cadascú que trobi el que sap. O sigui, els problemes ja els sabem. Aquests virus es transmet sobretot per l'aire, sobretot per estar amb molta gent, espais tancats o espais propers. Anem a reduir això al màxim. Com ho podem fer? Doncs cadascú com pugui. No? Si pots teletreballar, perfecte. Els que tenen empreses, incentivar el teletreball al màxim, no sé, trobar situacions que cadascú pugui contribuir de la manera possible fins allà on sigui real. I els polítics igual, els polítics han de fer tot el que poden i així anar fent. I al final, entre tots, aconseguirem, doncs, afegint el nostre granet de sorra, solucionar això tot el que puguem, no? Parles dels polítics, però suposo que deu ser molt complicat, molt difícil gestionar i conjugar en una mateixa balança salut i economia. Sí, sens dubte. O sigui, jo no m'agradaria estar en el paper del polític aquests dies perquè ho han tingut molt difícil i crec que la feina o l'obligació dels experts és criticar-los. Això crec que els científics hem de sortir a dir quan ho estan fent malament, però també entendre la situació en la que estan. O sigui, han pres decisions equivocades moltes vegades, no han tardat a corregir-les, encara és pitjor, quan les dades ja deien que això estava malament, però s'ha d'entendre que es juguen amb una pressió molt important. O sigui, ho estem veient ara, per exemple, amb el tema del passaport immunitari, que tots els països turístics estan fent pressió als països del nord perquè s'implementi aquest passaport a Europa. És un passaport que des del punt de vista, diguéssim, epidemiològic o mèdic, té dubtes importants, seria discutible, però s'està venent com una cosa, com una solució econòmica al problema, a la crisi econòmica que estem patint, sobretot al sud d'Europa. Clar, són dues coses diferents que requereixen solucions diferents i s'intenten solucionar de la mateixa manera. Jo, tal que ho veig, amb el llibre intento fer una mica aquesta valoració, l'economia i la salut van juntes. Són dues parts de la mateixa moneda. Tu, si tens salut però l'economia no va bé, la salut acabarà caient, perquè un país sense economia acaba incidint en la salut. I al revés, si la salut va malament, l'economia cau, també. Per tant, ens interessa que les dues estiguin bé. El que no podem fer és que per arreglar l'economia apliquem solucions que afectaran la salut. O sigui, l'economia s'ha de tractar d'una manera econòmica. No? De la mateixa manera que el 2008 vam injectar milers de milions en els bancs perquè els bancs s'havien de salvar, perquè si no s'esfondrava tot el sistema, doncs bé, ara el problema el tenen els petits empresaris. El té el sector del turisme, el sector de l'oci, el tenen gent del carrer de cada dia. Són aquests els que els has de donar diners ara per salvar-los. I això no se soluciona relaxant les mesures perquè la gent pugui fer negoci, no? Perquè si relaxes les mesures pujaran els casos i hauràs de tornar a tancar. Això no és la
solució, perquè no tan sols no soluciones el problema de salut, sinó que tampoc soluciones l'econòmic. Poses un pagat temporal, però t'acabarà explotant a la cara. Per tant, el problema econòmic soluciona'l de manera econòmica i no em diguis que no hi ha diners perquè quan convé, quan s'ha de rescatar un banc hi ha diners, no? Doncs quan hem de rescatar el ciutadà, per què no hi ha diners? Doncs busquem-los, fem-los els diners si cal, no? O busquem una solució econòmica diferent per sobreviure a aquest problema. Evidentment, això és molt fàcil de dir a nivell teòric i després ja com ho implementes a la realitat i hi ha realitats molt diferents. Hi ha països més rics que altres, hi ha països que es poden permetre pagar als autònoms uns certs diners. Per exemple, el Regne Unit ha anat subvencionant els autònoms i, a més, la quota que paguen és proporcional als diners que fan, per tant, els autònoms no estan pagant si no generen. Són unes coses que a Espanya, per exemple, no es pot fer. Doncs busquem quina manera es pot fer això. Però no em diguis que la solució del problema econòmic és obrir portes, perquè això no és així, perquè al final això acaba, com estem veient, danyant i perjudicant el sistema econòmic mateix, no tan sols la salut, sinó també l'economia. Aquí la importància, o el més important, hauria estat una prevenció prèvia. L'any 2002 arriba la SARS, va ser un gran avís, però com no va ser tan global com ho ha estat la Covid, aquelles investigacions que es van iniciar en un principi es van aturar. Potser, si s'haguessin continuat aquelles investigacions, ara tindríem una situació totalment diferent de la que hem viscut. Sí, perquè el problema aquí és que demanem a la ciència que faci miracles ràpid, no? Quan no hem estat fent-li massa cas durant anys. La investigació en coronavirus ha sigut residual des del 2002, que es va descobrir la SARS, quan ja es veia que això era un virus que per primera vegada la SARS va ser l'avís de dir, atenció, no hem de patir només per virus com la grip, que la grip és un virus que sempre ens preocupa perquè canvia molt i pot donar pandèmies fàcilment o relativament fàcilment. De cop i volta tenim els coronavirus també jugant la partida que abans no ho sabíem. Doncs anem a invertir diners en els coronavirus perquè amb la grip, al cap i a la fi amb la grip tenim una vacuna de base i tenim tractaments contra la grip que si hi ha una pandèmia de grip podem fer coses. En canvi, contra el coronavirus no tenim res. Doncs preparem-nos per si de cas. Llavors va ser tot, bueno, ja en parlarem. No sembla que la SARS va deixar de ser un problema bastant ràpid perquè es va acabar bastant ràpid. Va venir la MERS, que és la següent epidèmia de coronavirus, però que es va quedar molt localitzada, tampoc va fer massa cas. Jo crec que avisos n'hem tingut, no? I aquí els científics ja ho deien, escolta, coronavirus, atenció, que són gent que són uns virus que estan comportant-se d'una manera que fa por. I tot i així no hi ha hagut la inversió. Doncs crec que sí que és important, una altra lliçó més a aprendre i una que m'agrada destacar en el llibre, és això, que la ciència necessita temps, dedicació i anar cuidant a poc aquestes línies de recerca que es poden protegir en el futur. Que potser sí que estem invertint molts diners en un virus i després aquest virus no dona problemes, bueno, millor, però ja estem preparats, ja tenim les eines per si de cas això es converteix en un problema, no? I si ho haguéssim tingut amb el coronavirus, doncs, per exemple, potser haguéssim tingut una vacuna bàsica immediatament que haguéssim pogut donar des del dia 1 per generar una certa immunitat i haguéssim evitat aquest pic salvatge de mortalitat que vam veure la primera onada. La primera onada hi ha un pic de resposta de morts molt, molt bèstia. La major part dels morts els vam veure de cop al principi perquè no sabien què estaven fent. I això potser ho haguéssim pogut evitar si hi hagués hagut una recerca de més temps continuada dels últims 10 anys, potser, en com fer front al coronavirus. Tot això, la vacuna de la Covid-19 ha anat prou ràpida la seva creació. Ha sigut espectacularment ràpid. O sigui, tenim eres optimista al principi de tot, que fos tan ràpida? Sí, perquè quan va arribar el virus, en aquell moment sí que no sabíem què passava, però ja en qüestió de setmanes es va veure que aquest virus semblava bastant estable i vam tenir el genoma ja preparat i vam tenir una diana a punt. O sigui, realment va ser qüestió de setmanes que teníem la informació per començar a generar la vacuna. Això és espectacular, perquè si comparem amb altres virus, per exemple, el mateix de la grip, amb el virus de la grip encara no tenim una vacuna universal, l'hem d'anar ajustant cada any. El virus de la sida fa 40 anys que el coneixem i encara no hem aconseguit fer una vacuna. I aquí crec que hem jugat molts factors en el tema de la vacuna. Primer, una sort que hem tingut que aquest virus és estable i que ha sigut fàcil trobar la diana, i des d'aquest punt de vista, quan això es va dir, tenim la diana, aquest virus no està canviant, sembla que aquest virus, o no canvia ràpidament, sembla que aquesta diana és estable, anem a fer la vacuna. Aquí ja es veia, ja vam dir, sí, això pintava molt bé. Ara només faltava veure quan tardaríem a poder fer totes les passes i sobretot el que és més lent, que és les proves clíniques per assegurar-te que tot va bé. I en aquell moment ja dèiem, a partir del moment que diuen estan treballant amb la vacuna, any i mig tindrem vacunes al carrer. I efectivament ha sigut així, en menys d'un any ja estava la vacuna. El problema era aquesta fase inicial. Si realment al principi haguéssim dit, hòstia, no, aquest virus m'està mutant moltíssim, no sabem quina diana agafar, hòstia, llavors sí, tots a córrer perquè això haguéssim tingut virus durant anys i anys. Però això, per sort, des del principi va semblar que funcionava. I el que hem vist ha sigut aquesta col·laboració i competició, perquè són les dues coses, col·laboració i competició espectaculars en el món de la ciència, barrejant
l'esforç públic, l'esforç privat, perquè les empreses han ficat, les farmacèutiques han ficat aquí carretades de milions, perquè, evidentment, esperen treure també i guanyar carretades de milions amb la vacuna, però bé, ha sigut la combinació de les dues coses que ha fet una cosa que no s'havia vist mai, no? Que no tan sols una vacuna, que si en tenim 50 vacunes en aquests moments, una dotzena que ja estan aprovades i 40 i tantes que estan en camí, i 20 d'elles ja estan a la fase 3, o sigui, tindrem vacunes totes les que vulguem. Això és fantàstic, perquè necessitem moltes vacunes, necessitem molta producció de vacunes, s'ha de vacunar molta gent, i hi ha vacunes que funcionen millor en segons quins entorns que altres. Per exemple, si tenim una vacuna que ha d'estar a menys 80 graus, com la de Pfizer, doncs ja la pots posar a certs llocs, però no la pots portar a mig d'Àfrica, per exemple, per repartir. En canvi, una vacuna com la de Janssen, que és una sola dosi i es pot mantenir, o la d'AstraZeneca, que es pot mantenir a la nevera, doncs, clar, llavors això és et pot permetre arribar a cobrir més zones. Per tant, ja va molt bé tenir aquestes vacunes tan diferents. I no tenim, a la història no hem tingut mai una malaltia per la qual tinguéssim 50 vacunes a punt. Si en tenim una o dues, si en tenim una ja és molt, i si en tenim dues, dius, hosti, que bé, tenim una variació, no com a la pòlio, que en tenim dues. A la malària en tenim una i ens ha costat moltíssim. Clar, això és inaudit. O sigui, des del punt de vista científic és espectacular el que s'ha aconseguit en aquest any, i això cal destacar-ho, no? Per exemple, que ens quedem amb la part negativa de, hosti, encara no tenim vacuna, això encara durarà, però ja, però és que el que hem aconseguit ha sigut, tècnicament, tecnològicament, ha sigut brutal. Primer esperàvem la vacuna, un cop tenim la vacuna o les múltiples vacunes que existeixen, ara el problema és quan es vacunaran les persones. Ara hi ha un problema de vacunació. Hi ha països que això ho han solventat molt bé, com és Israel, on més del 50% de la població ja està vacunada, però països com casa nostra també, Salvador, el percentatge de persones vacunades encara continua sent molt baix i les vacunes van arribant molt a comptagotes. I aquí ens hem de preguntar per què. No sé quina diferència fa que el Regne Unit estigui 30% de la població vacunada, Israel més del 50%, i Europa en general, Espanya, Alemanya, França, estigui per sota del 10%. Què està passant aquí? Com s'explica això? I que aquí tornem a tenir una altra lliçó pandèmica per aprendre. No? Hi ha hagut un problema de gestió, de negociació important de la Comunitat Europea, que és una entitat, en principi, amb molt de pes polític i molt de pes econòmic, no s'ha pogut negociar prou bé amb les farmacèutiques les dosis que necessiten. Per què ha fallat això aquí? Per què no han sigut capaços de fer com el Regne Unit o com Israel? I no sé com ho han fet, no sé quin és el truc, però ha fallat això. Clarament ha fallat que un territori tan gran i tan poblat com Europa, com la Comunitat Europea, no tingui una quantitat de vacunes més suficient per cobrir la població en un espai més curt de temps. No? Potser també hi ha hagut una mica de supèrbia de no voler parlar amb els russos, per exemple, que els russos tenen 3 o 4 vacunes en marxa i una capacitat de fabricar vacunes molt alta. Ara sembla que sí, que l'Sputnik russa finalment potser arribarà a Europa també. Hi ha les vacunes xineses també. Hi ha molta gent que està produint vacunes. Europa no ha trucat les portes adequades, potser no ha establert les aliances adequades. Si estem pensant que, clar, potser és més fàcil vacunar territoris petits com Israel o el Regne Unit que no pensem a Europa, doncs pensem en els Estats Units. Els Estats Units estan vacunant molt més ràpid que Europa. Com s'ho han fet els Estats Units? I potser pots dir, els Estats Units tenen unes farmacèutiques i poden controlar millor les farmacèutiques, però és que Europa també té les farmacèutiques al territori. O sigui, per què no han aconseguit això? Crec que aquí la resposta no és fàcil i hi ha raons sociopolítiques, geopolítiques darrere, econòmiques, que els que realment tenen accés a aquesta informació haurien de poder analitzar de cara al futur perquè crec que l'error ha sigut important. Si parlem del virus, si parlem de la Covid, per què afecta de manera tan diferent entre les persones? Aquesta és la pregunta del milió, encara no ho sabem, ni sé si mai ho sabrem. I aquesta és una de les coses que fa que aquest virus sigui tan especial. No? És un virus que ha funcionat molt bé des del punt de vista pandèmic, és molt eficaç aquest virus per diversos motius, i un d'ells és perquè molta gent és asimptomàtic. Hi ha molta gent que no respon amb cap mena de símptomes, però és contagiosa igualment, ja ho hem vist. No? Doncs una persona asimptomàtica pot anar contagiant o, si més no, el període en el qual no tens símptomes, al principi pots ser contagiós encara que tu no tinguis cap símptoma i després ja desenvoluparàs símptomes. O sigui, són petits trucs que tenen els virus que fan que en aquest cas es contagiïn molt. I un dels grans enigmes és per què una persona serà asimptomàtica i la persona al costat potser es morirà d'aquesta malaltia. A alguna no li passarà res i a l'altra tindrà la resposta pitjor. Què hi ha aquí que fa la diferència? Hi ha alguna cosa al sistema immune, evidentment, hi ha alguna cosa genètica pel darrere,
I què més? No? Com podem determinar qui es posarà malalt? Perquè sí que és cert que ja tenim uns certs factors que coneixem, l'edat avançada, altres patologies, altres problemes, això sabem que això és un factor de risc més elevat, però inclús fins i tot dintre d'això, persones de la mateixa edat i més o menys de la mateixa salut, alguns han hagut d'estar ingressats i no estem parlant només de morir, sinó de l'impacte que pot tenir aquesta infecció. Algú pot estar-se setmanes ingressada, mentre que la persona igual de la seva família, la seva parella de la mateixa edat, doncs igual no li passarà res, no? Per què? No ho sabem i aquesta és una de les coses que crec que potser perdrem més a saber, aquesta resposta immune que dona el virus, per què és tan diferent i com pot determinar qui reaccionarà d'una manera o de l'altra. Per tant, encara queda molt per investigar i queda molt per saber com es comporta aquest virus, no? Sí. Tenim material d'estudi durant anys. Crec que queda molt per aprendre sobre el virus i queda molt per aprendre també sobre la gestió del virus. És a dir, podem estar anys analitzant què s'ha fet bé, què s'ha fet malament i podem estar anys analitzant encara aquest virus com reacciona i com funciona i quin perill exacte té i com es comportarà en el futur. Creus ara, Salvador, que els governs invertiran més en investigació? Us faran més cas als científics? M'agradaria poder contestar que sí, però intentant ser realista, és possible que això tingui un efecte que ara sembla que tot és ciència i la ciència està a primer pla, però d'aquí 2 dies, quan això s'acabi, la ciència tornarà al seu lloc, per desgràcia. Tant de bo m'equivoqui, tant de bo sí que hi hagi una major conscienciació. Sí que hi ha hagut, per exemple, una major conscienciació social en aquests moments. La gent està parlant de ciència, o sigui, la gent està més al cas de la ciència. Tothom té 4 idees bàsiques ara de virologia i d'epidemiologia que abans no tenia. O sigui, hi ha hagut un impacte important. A nivell mediàtic, els científics estem a primera línia, que no hi som mai. O sigui, és molt estrany veure científics als programes de televisió, als diaris o a la ràdio, i ara ja estem constantment. Això crec que també és bo. Si demostra que hi ha un interès per saber de ciència quan hi ha un problema que la ciència pot solucionar. Ara hauríem de ser capaços de capitalitzar aquesta arrencada que tenim per no perdre una cosa que podria ser millor, que és incorporar més la ciència a la societat. O sigui, no tan sols és que la ciència rebi més finançament i tinguem més possibilitats de fer experiments i fer coses, sinó també que la ciència i societat estiguin més lligades, no? En el sentit que hi hagi el pont que hi ha entre ciència i societat, que sempre és un pont difícil i que costa, doncs ara que sembla que n'hem establert un de molt clar, que hi ha una informació que flueix clarament entre ciència i societat, doncs perquè intentem mantenir-ho al màxim, no? Intentem mantenir aquell lligam, aquesta relació entre ciència i els ciutadans, a veure si som capaços, no ho sé, ja ho veurem. De moment tenim aquest llibre, Lliçons d'una pandèmia, de Salvador Masí, publicat per Quaderns Anagrama, un llibre que no només ens dona respostes, sinó també ens obre moltes preguntes, no? Vull dir que també hi ha aquesta participació, en aquest cas amb el lector, que és un llibre que també ens pot servir moltíssim per reflexionar. A mi m'agrada més això, m'agrada més fer preguntes que donar respostes. Crec que és important que nosaltres trobem les respostes, que reflexionem entre tots, perquè veritats absolutes no n'hi ha moltes. O sigui, quan una cosa és molt clara, doncs tothom està d'acord, però la gràcia és que hi ha moltes coses que no són ni blanc ni negre, que hi ha grisos pel mig i que depèn de quin costat ho observes, la resposta és una o l'altra. Per tant, crec que coses tan importants com una pandèmia requereixen reflexió, i la reflexió no l'han de fer els científics només o els polítics, la reflexió l'hem de fer tots. Tots hem de reflexionar aquí què ha passat, què no ha funcionat, què ha anat bé, què es pot millorar de cara a la propera. Crec que no podem dir això, això ja ho faran els científics o ja ens ho diran els polítics, això. No, aquí no podem deixar aquestes decisions importants només en mans dels polítics. El ciutadà s'ha d'implicar també amb això. I aquest és un llibre curtet i ràpid i molt resumit que tothom pot entendre i que a tothom crec que li pot ajudar a plantejar-se coses, a fer-se preguntes i a portar, donar peu a queixes o a lluances. O sigui, tu pots dir això s'ha fet bé, això s'ha fet malament. Crec que una mica entre tots tenim aquesta obligació de no desconnectar-nos de la gestió del dia a dia de les crisis. I aquest llibre intento això, posar sobre la taula una sèrie de problemes, donar una sèrie d'opinions, però sobretot estimular una mica el diàleg i la reflexió, que és el que la ciència també té obligació de fer. Salvador, abans de finalitzar l'entrevista, amb quines lliçons ens hauríem de quedar d'aquesta pandèmia i com veus el futur? El futur, a mig termini, el veig bé. Crec que la pandèmia l'acabarem dominant. Sembla que les eines que tenim funcionen. Sembla que tardarem més o menys, però més o menys això ho tindrem controlat en un temps. A Europa, segurament, abans de final d'any ja estarem fent una vida no normal, però una vida molt millor de la que estem fent ara. Normalitat total al planeta pot ser que fins d'aquí 2 o 3 anys no ho aconseguim, perquè no s'ha d'aconseguir vacunar tothom. Hi ha països que ni tan sols han començat, o sigui que això anirà lent, però bé,
ho aconseguirem. El més important és ser positiu i veure que això anirà bé. Soc potser menys optimista en el sentit de què aprendrem d'aquesta pandèmia. No sé, hi ha unes quantes lliçons per aprendre, sens dubte, però ja veurem si serem capaços o no d'aprendre-les. I no sé, i a llarg termini veurem si aconseguim tot això, que la ciència si acabi ocupant aquest lloc que crec que li pertoca, no? O que se li reconegui aquesta importància que té i se la tracti amb la importància o amb el suport que necessita, bàsicament, perquè retorni cap a la societat tots aquests beneficis que ens pot aportar. I resumint les 3 o 4 lliçons claus, crec que estan en el llibre i que han sortit, crec, en la conversa avui, és preparació, sobretot, preparació, rapidesa a l'hora d'actuar, escoltar les veus autoritzades, és a dir, anar als científics o qui sigui l'expert del problema en aquell moment, comunicació molt clara entre ciència, societat i polítics, i transparent, clara i directa, i bàsicament això, implicar tota la població, implicar-nos tots en la solució de problemes d'aquest tipus. Això serien una mica les 4 lliçons importants que són, evidentment, molt fàcils de dir i molt complexes de fer. O sigui, solucionar aquests problemes no es soluciona d'un dia per l'altre, però crec que aquests són els llocs on es veu més clarament que hem fallat i és els quals hauríem de treballar una miqueta més per solucionar, crec. I per més informació, lliçons d'una pandèmia de Salvador Massip, investigador científic i també doctor en genètica molecular, investigador de la Universitat de Leicester, i suposo que amb moltes ganes de tornar de nou a Catalunya algun dia, encara que sigui de visita, no? Sí, tant. De visita fa més d'un any que no vinc, des de fa 2 Nadals. No he deixat el país del Regne Unit on visc i espero que en un punt estigui vacunat i estigui tothom vacunat i estigui una mica millor, pugui començar a moure'm i tornar a veure la família i els amics, que realment els trobo a faltar molt. Salvador Massip, gràcies. Fins una altra. Un plaer, gràcies.